Ella, ni reclam, ara la meua. He dit que muy buena. Es que yo no maté. ¿Qué te por al seu novio? No odio yo, sino en ti. Redí la tía coqueta. Es que ven en Oh, molt de gust! ¡hombre! ¡Aquí ya que me da la mano! ¿Pero qué pasa? Què és el que ha passat? El frasco desinfectant que me s'ha caigut del terra. I quan al donar-la jo m'alçava de tocar, vaig veure un braç que m'esperava que fent aixina. Arriba! Hay una manera d'explicar! O hay una explicació de cine. Sí, pues sepárate un poquet del públic. Passa que no diu vostè que manos blancas no fem. Els escandalosos del mig, que no és lo mateix. A on està el teu amo? Ai, dins, ja van ser la cuentor d'una bufeta que li ha reat explicant-li una pel·lícula. Sí, Pues espera, que vaig a donar-li una a l'altra galta per a que estiguen iguals. Calme, senyor Ricardo, calme, que les coses hi ha que fer-les ben fetes. Calme, vale. És don Ricardo, que veu moltes pel·lícules del Padrino i vol fer una muñecota. Seran dos, perquè després d'ell vaig a buscar a la brusa eixa, el llic. Sandujeta, pues le al cap esa pedra. Ay, este señor Ricardo, que se estrene ganas de WhatsApp. És el geni, jo mai patit de mal humor, per això vinc poc a la farmàcia. Al contrari de doña Tomasita. Ara me'n vaig, Yo la esperaría así, a 10 kilómetros. A ver. Això seria bo si estigueren rezant, home. Pero es que yo rezo todos los días para que el nuestro Señor no me lleve de la gracia de vostè. Tant li fa? Més que un escuscanell. Vostè és per a mi un remei contra el mal humor. És només que veure i tinc el cor suau a saltacabrines. Que saltaria està vostè? Però digue'm, per favor, digue'm el que diré. Que jo me'n dic nada. Gràcies. Així hi ha trampa. Vaya uns colpes que té per a recibir als amics. El golpet me lo escriben yo, pero damunt. Sí, sí, no, yo soy gallina. Un coco de la maga, Sí que és veritat, coses amagaes. Tío, sí, no está el tío Croco o una cosa así, ¿no? No está. Que la visiteta del señor Gregorio la ha deixat desmayar del tot. El maricomplejín ese, pero tan poquita cosa se desmaya. No crees que és capellut del coneixement. És que la visiteta li ha fet l'efecte d'un vermut i se... Qué burro eres, macho. No veo la T de Tarsileta. ¿Qué ha de ser, hombre? Pero la explicación que me da de lo que ha pasado es ella. ¡Es ella! Això és com si m'haguera tocat la loteria. ¡Dime que el mate! ¡No te veo que yo no soy! ¡Vas a pillarlo! ¡Y después realmente! El meu futur l'ha regalat tot un còmic. Entre, senyor Regori, que ja hem començat el drameta. I la té ahí vist tancat. I jo? Això no se ve. Ja ha sigut ella la que m'ha seguit. Ella, a todos tindré que matar. Calma, hombre, calma. Esas cosas no me han dejado ese fe. En bé, i quina solució creu? Anda, vostè se comprometa abans de les dones que casar-se. I en resumen, que si no ho fa, hi serà pitjor.
Aquell que va a l'avance de saber enganyar a les dones i vol fer veure a la gent que no hi ha ninguna que se li sàpia resistir. Faltava una sense errar.